El proper 27 de desembre se celebrarà una nova edició de la Cursa de Nadal de Lloret de Mar. De caràcter solidari, enguany la cursa recaptarà fons per la lluita contra les malalties metabòliques com la diabetis i l'obesitat, sumant-se així a la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio. La sortida i l'arribada de la cursa estaran situades a la pista d'atletisme i després el recorregut es desenvoluparà, en el cas dels adults, al llarg de 5 quilòmetres. En el cas dels més joves, la llargada és inferior i hi poden participar nens i nenes de totes les edats. Tota la informació sobre la cursa està disponible al web de l'Ajuntament. S'hi pot trobar, per exemple, el període d'inscripcions. Les presencials es poden fer fins al 24 de desembre o el mateix dia de la cursa. El seu cost és de 9 euros pels adults i de 2 pels infants. Aquest preu inclou la col·laboració amb la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio i una samarreta oficial de la cursa.